Avui hem invitat el Francesc Chamar, el Paco per a molts, que ens vingui dirigir unes paraules. Pràcticament tots els que esteu aquí coneixeu el Paco. Ell ha estat regidor el 1979 a l'Ajuntament de Tarragona amb la candidatura per la participació dels veïns. En aquell temps es reivindicaven moltes coses que avui encara tenen vigència. Reivindicaven l'aposta per una democràcia més participativa. Reivindicaven ja dins de Tarragona la descentralització de les festes de Sant Magí i Santa Tecla o més control públic sobre la indústria química. Com veieu, malgrat els anys que han passat, hem de continuar lluitant per tot això. És també fundador dels comitès Òscar Romero, que han portat molts tarragonins a conèixer la realitat d'Amèrica Llatina, i és també tarragoní de l'any Premi Balcó 2016. Utòpic, però sempre tocar de peus a terra i disposat a col·laborar en totes aquelles coses que considera justes. Paco, sisplau, endavant. Bé, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, gràcies per haver-me invitat a estar aquí. No. Gràcies per haver-me invitat a estar aquí entre vosaltres. Sento que no sé si heu encertat massa invitar-me a mi, perquè us tinc que dir una cosa que és veritat i que ningú m'ho pot negar. És que tinc 85 anys. I per tant, sembla que tots estarem d'acord que vaig néixer en el segle passat. I per tant que ha sigut molt més interessant que haguéssim buscat una persona que hagués nascut en aquest segle. Seria una persona jove, veritat? Perquè els grans tenim que començar a callar, tenim que deixar el pas a la gent jove, que són els que es queden amb el futur, per fer una Catalunya millor. Però bueno, ja que m'heu invitat, doncs he tingut que acceptar, perquè m'ho va comunicar la meva amiga, la Lourdes La Torre, que acaba de parlar, que la coneixeu sobradament. Bé, jo tinc la sensació de que no em trobo un terreny estrany, sinó en un terreny d'amics. Crec que jo no m'equivoco i l'encerto, tinc una certa seguretat que sé el que vosaltres penseu. I també tinc una certa seguretat, i no m'equivoco tampoc, que vosaltres sabeu el que penseu, el que penso. Per tant, tots pensem aquí amb la mateixa línia que ens ha costat fins ara bastant arribar aquí, però que encara ens costarà arribar més endavant, però tenim la certesa que ho aconseguirem. Bé, llavors jo us diria una cosa que va succeir fa 5 anys, l'any 14, exacte, l'any 14. Vaig tenir un míting, no sé si se'n recordeu, potser algú de vosaltres hi vau assistir-hi, acompanyant el antic conseller de la Generalitat Rigol, a la sala de la Diputació, que està a prop, com sabeu tots vosaltres, de la plaça del Tarraco, veritat? I llavors vaig dir una sèrie de coses que per vosaltres no són novedoses, que us les voldria recordar, però entremig les coses es poden repetir. Per tant, vinc aquí no amb la sensació de dir coses per vosaltres que mai heu sentit, sinó tot el contrari. Crec que vosaltres sabeu més que jo encara de la causa per la que nosaltres lluitem, que considerem una causa ben justa. Però en aquell moment, per això ho vull contextualitzar, vaig rebre com a resposta a la meva intervenció, que avui serà naturalment molt més curta que la intervenció que vaig tenir en aquell temps, vaig rebre per internet una sèrie de respostes que em van permetre conèixer no els que pensen com jo, sinó vaig descobrir que hi ha persones que pensen molt diferent de nosaltres. I convé saber-ho, perquè de la forma que ells s'expressen ens donem compte realment de que tenim dificultats inesperades, que no voldríem que existissin, obstacles que ens impedeixen a seguir endavant, però tenim que defensar la nostra dignitat, la dignitat com a persona que hem nascut a Catalunya, la dignitat d'aconseguir allò que nosaltres volem aconseguir, i amb el convenciment de que el que volem aconseguir
és una cosa justa, encara que ens diguin des de fora que fem un disbarat. Per tant, ara voldria simplement llegir breument, perquè m'han dit que fos breu l'exposició, alguna d'aquestes respostes perquè veieu realment on estan pues, altres persones que pensen molt, molt més diferent de nosaltres, amb una actitud realment poc respectuosa. Us llegiré en castellà, perquè és el text original que jo vaig rebre a través d'internet a partir de l'actuació del míting que us acabo d'esmentar. I el que ells diuen, naturalment, va en contra de la meva persona, lògicament, però com tots els que estem aquí, us he dit abans que pensem igual, doncs m'imagino... Vale, gràcies. Sí. M'imagino que també us podeu atribuir aquestes lindezas, diguem-ho així en castellà, aquestes coses que ens van dirigir contra mi com a conseqüència, vosaltres us les podeu fer pròpies també. Jo, perquè sigui fidel a el que vaig rebre per internet, us llegiré una sèrie de paraules que realment són relativament... Cap mecanisme tècnic, jo m'hi perdo. Vale. Són trossos de les cartes o del que, pateixo, vaig rebre jo per internet. Usted és un impresentable. El primer que vaig rebre d'un senyor. No estaria mal que el papa le diera un rapapolvo i li dijera que tuviera la boca cerrada. Bueno, encara no m'ho ha dit el papa que calli, veritat, perquè el senyor desitjava que jo callés. No concibo un discurso, aquell que vaig tenir l'any 14, no concibo un discurso más anticristiano que el soportado por el nacionalismo separatista. O sea que el discurso nacionalista separatista sempre són anticristians. Ese señor, que soy yo, si viviera en otro sitio de Europa, apoyaría a los nacionalismos que allí se consideran sin problemas pensamientos de extrema derecha. Que se vuelva a América, ya se ve que tiene bastante afición a América. Que se vuelva a América o que se calle. Bueno, aquesta és una voluntat expressada per un senyor que naturalment cap d'aquestes coses me les van signar, per tant ignoro qui m'ho va dir, però ja sé, podem suposar jo i vosaltres per quin sector venen. Muy bien aplicado a este señor lo de dinosaurio, van tratar de dinosaurio. Se le cuadra perfectamente esa palabra. Por tant, esteu vosaltres fent un disbarat, escoltant un dinosaurio. Eh? És que la meva vista em falla una mica, eh? Això són culpa dels 85 anys. Si a tu te llega... Tú eres un diplodocus, dice, como el señor Jean Márquez o yo. Tratarle con cariño, que quedan pocos, bueno, morir aviat, naturalment. Un poco de cariño al anciano que nos acaba de hablar en el meeting. Que lo mismo está siendo ya un hombre senil. Bueno. Hoy todo es diferente y la democracia está... consolidada, segons aquest senyor. Suposo que no tots estem d'acord que sigui una democràcia consolidada la que tenim a Espanya, però el que deia aquest senyor fa 5 anys deia això. I en Espanya tot està arreglado i resuelto ja hace tiempo con las competencias que tiene cada una de las comunidades. Bueno, no estaríem pas d'acord amb això, ¿verdad? Però ells diuen això. Por ese señor resulta desde luego patético y desfasado, adoptando públicamente el retrógrado del sedicionismo que remonta a sus principios totalitarios. Por tanto, lo que nosotros volem es una cosa ya muy pasada de moda. ¿Cómo es posible que sigan manifestando ideas políticas tan de modé, digo, en francés, mientras la sociedad catalana considera al nacionalismo como un ideal político progresista y democrático, sin valorar sus excesos
y antecedentes totalitarios, no sabem això que vol dir, sus orígenes racistas, nosaltres, y su método de coacción social, el problema está servido. El nacionalismo, gracias al victimismo de la transición democrática, hoy nos amenaza con parte de una sociedad fanatizada y teledirigida. Y a este Francisco, que soy yo, el Papa le tendría que decir que tuviera un poco más de caridad. Bueno, yo intento ser caritativo, pero veo que el Papa me tiene que recordar y a vosotros también. Y que deje de pensar en los indios de América, que es ya demasiado viejo. Este señor que ha recibido una formación selecta, no sé de para qué le ha servido. Tal vez sus experiencias en las selvas americanas, que ya están frecuentemente con los nativos y nativas, le han frito el cerebro. Bueno. En Vallejo, que estas son las algunas de las lindezas que van dir a mi arrel d'aquest míting i que com vosaltres connecteu ideològicament amb el que jo també penso, doncs d'algunes formes les podeu assumir. Per això volem marxar corrents. Per això volem marxar corrents. No, corrents no tenim que marxar. Ens hem de quedar aquí. No ens podem moure. No podem donar un pas enrere. D'Espanya volem marxar corrents d'Espanya, perquè Espanya amaga les seues vergonyes posant el focus a Catalunya. I mentre la gent se fixin a Catalunya no veuen tot el que tenen allà. Jo voldria acabar amb una reflexió que sé que la sabeu, però que és de tipus més ideològic per part meva. Ja podeu suposar que defenso l'autodeterminació, el referèndum, em sembla que és un dret que tenim tots nosaltres i que no ens l'hem permès. I tenim aquest dret del referèndum per una raó molt senzilla que m'agradaria. Jo ho dic amb la gent que tinc al meu entorn, perquè estic en una barriada de Tarragona i la barriada de Tarragona, totes les que l'entorn de Tarragona ciutat, pensen bastant diferent de vosaltres del centre, perquè no coneixen la història de Tarragona. Per tant, en el 100% us puc dir sincerament i lamentablement per part meva que la gent està en contra del que jo penso. En el 100% ningú acceptaria el referèndum que es va fer. Però nosaltres tenim unes raons de fondes, d'arrels jurídiques, jo diria, que ens donen aquesta seguretat, aquesta fermesa de tenir la consciència que hem defensat el referèndum i que el seguirem defensant sempre que ens sigui possible mentre tinguem la vida en aquest món. Perquè sobre les qüestions de les lleis, que la gent s'hi perd una mica, per vosaltres potser no és així, però el meu entorn sí que ho és i per això em permeto dir-vos en què situació em moc jo a la perifèria de Barcelona, perdó, de Tarragona. Jo els dic a la gent de que hi ha unes lleis, però no totes les lleis són legítimes. Per tant, podem anar en contra de les lleis d'un determinat país, com és el cas d'Espanya en aquest punt concret. Per tant, tenim nosaltres, per sobre de les lleis, que són les lleis, són lleis positives, els que governen solament poden fer lleis positives, sobre aquestes lleis positives està, diguem-li, el dret, diguem-li, inalienable que tenen les persones. Jo us explico, i per vosaltres no seria necessari, però ho repeteixo perquè contextualitzem també en el moment que jo hem vist en moc allà, a Tarragona, concretament en el barri de la Floresta. Jo els dic que realment les lleis fetes per l'Estat, per qualsevol govern, que són lleis positives, moltes vegades les tenim que complir. Però quan aquestes lleis positives sobrepassen els drets inalienables de les persones i dels pobles, per sobre de les lleis positives estan la defensa d'aquestes lleis que van en contra de la dignitat de la persona. Estem d'acord que amb la Declaració dels Drets Humans hi ha uns drets de les persones humanes de que ningú no es pot treure. Per exemple,
tothom té dret a viure, tothom té dret a menjar, i un estat no pot venir governant en contra d'aquest dret de menjar i de viure, perquè el dret de menjar i viure està per sobre de les lleis positives dels governs. Pues de la mateixa manera que això està bastant extès a nivell de drets personals, nosaltres defensem, o per almenys jo defenso, que hi ha uns drets de les col·lectivitats a les quals nosaltres ens trobem vinculats, la col·lectivitat catalana, aquesta consciència de formar un país, de formar un poble, aquest fet de tenir unes lleis, una cultura, una llengua, unes tradicions històriques, tot això està per sobre de qualsevol llei positiva que ens pugui venir donat de qualsevol partit. I aquesta és la situació conflictiva en la que ens trobem nosaltres, i d'aquesta forma intento ensenyar a la gent que estan en contra del referèndum i en contra de l'independentisme que ells comprenguin que el poble català té una cultura i una tradició, com sabeu sobradament més que jo mateix, que el govern centralista, totalitari, que a Madrid no ens els pot negar. I aquesta és la raó fonamental per la qual nosaltres legalment podem fer una oposició franca, forta i valenta, davant de la imposició que ens ve de Madrid. I aquesta imposició de Madrid no és una novetat. La primera imposició que podem recordar i que tots tenim present és l'actitud del nostre Felip V, ara estem amb el Felip VI, en 1714, que ens van voler treure totes les llibertats que havien tingut aquí. I en el segle, en l'any 1931, ja molt més recent, l'actitud de Primo de Rivera, com es va negar també la llibertat de considerar-nos una nació. I més properament, i lamentablement ho vam viure nosaltres directament, tota l'actitud del franquisme. Per tant, Catalunya sempre ha sigut un país, una nació, i esperem que un dia sigui un estat, que s'ha trobat confrontada amb el poder central de Madrid que ens han volgut ofegar. Jo demano per mi mateix, i us suggereixo per vosaltres, i sé que no és necessari que us ho digui, siguem fidels a la nostra consciència, siguem fidels a la nostra dignitat, estiguem convençuts que tenim dret de fer el que hem fet i ho seguirem fent mentre tinguem forces. Que realment els catalans sapiguem d'on venim i que també volem saber allà on volem anar. Que la força, la unitat i la solidaritat estigui present en tots nosaltres, en tots els dilluns que es reunim i en tots els grups que arreu de Catalunya estan defensant el mateix dret de l'autodeterminació fins a arribar a ser una nació i un estat. Gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Paco.